que ens dicta, mana i encasella en un rol basat en la construcció de dos únics gèneres imposats com a vàlids. Odi els mitjans de comunicació que tergiversen i treuen a la llum només allò que els interessa o provoca morbo social. Els agressors tenen nom, tot i que ens intestin amagar. Si la justícia no està de la nostra part, apliquem justícia popular. Si ens toca